Precisament ara mateix encara s'està celebrant aquesta gala al Teatre Principal. Avui comencen desenes de projeccions que s'allargaran fins dia 4 de novembre. Allà es troba Jordi Julià. Jordi, bon vespre. Com va la gala? Bon vespre. Sí, s'està entregant ara mateix aquest guardó a Paul Haggis. Recordem que, a part dels Oscars, ell ha aconseguit també ser el guionista de pel·lícules com Banderas de Nuestros Padres o Cartas desde Iwo Jima. La gala ha començat a les 8:15, presentada per la companya d'IV3 Televisió, Melissa Aliaga, i ha comptat també amb les paraules de Sandra Sealing, la directora del festival, que ha defensat el lema d'enguany, que és Unint Cultures. De fet, això és el que es pretén en aquesta edició, amb més de 20 països participants i 80 pel·lícules en competició. La primera es podrà veure d'aquí una estona, és The Song of Soy Lake, una pel·lícula d'Ari Gold i que es projectarà d'aquí una estona. Hem parlat amb la directora del festival i també hem parlat amb Paul Haggis. It's amazing. It's beautiful. I spent the day writing in the square. It was wonderful. Yes, it was wonderful. And the people there are way too beautiful. And so that's basically my impression. Gorgeous city, beautiful people.